Els sindicats majoritaris han denunciat l'immobilisme de la patronal que manté bloquejada la negociació del conveni de la indústria metal·lúrgica a Tarragona. Aquest és el principal argument que ha portat delegats de Comissions i UGT del sector del metall a concentrar-se davant les portes de la seu de la patronal. Els sindicalistes asseguren que fa mig any que es va iniciar la negociació del conveni, que la patronal no escolta les seves demandes de caràcter social i econòmicament els volen retallar drets adquirits com el de compensació i absorció. Asseguren que després de 6 mesos estan encara al punt de partida de la negociació d'un conveni que afecta més de 20.000 treballadors. La patronal no ha parlat de res, no volem parlar de res, estem totalment bloquejats, estem molt separats en matèria de negociació en l'àmbit salarial, en el tema de drets. Entenem que estem a l'ofensiva, que en aquest moment ja és moment de recuperar el que estan recuperant les empreses. Les empreses avui dia tenen més beneficis, estan repartint més dividendos entre els seus accionistes que al 2008, i això s'ha de reflectir en els sous dels treballadors.